sorgeix a Europa occidental al segle VI i VII fins al segle VIII. Com a nova forma d'organització política econòmica substitutiva del règim feudal. Esta centralització del poder del monarca. El model més acabat de l'absolutisme regi va ser el definit entorn al Lluís XVI, rei de França a finals del segle XVI i a comences del segle XVIII. La il·lustració del segle XVIII va conviure amb un absolutisme que va ser definit com a despotisme il·lustrat. L'absolutisme va sobreviure a les revolucions burgueses o revolucions liberals de finals del segle XVIII i començaments del segle XIX, fins que les revolucions de 1848 va acabar amb la Santa Aliança del Congrés de Viena, 1814, que havia imposat la continuïtat dels reis legítims restaurant-los en els seus trons. Esta monarquia que va governar a França des de 1643 a 1715. Va aconseguir per a la seva nació el major poder militar d'Europa. L'absolutisme va sobreviure a les revolucions burgueses o liberals a finals del segle XVIII i a començ del segle XIX. Prosperitat econòmica, desenvolupament científic. I el major auge artístic i cultural de la seva història. Va ser fill de Lluís XII i d'Anna d'Àustria.